Comarcal TV, tota la informació de les nostres comarques. Junts tenim molt que veure. Avui per a parlar precisament d'aquest paisatge sonor dels pobles, de com sonen els campanars dels nostres pobles, els de les nostres comarques, avui ens acompanya Toni Berenguer, és el coordinador de la Colla de Campaners d'Albaida. Toni, et dono la benvinguda. Què tal? Com estàs? Hola, molt bon dia. Molt bé. Veig que estàs gaudint d'un meravellós dia, que fa fora. Bones sí, temperatures. Sí, sí. Toni, com els diuen els nostres espectadors, anem a fer un recorregut per aquest paisatge dels sons, de les campanes que ens deixen els pobles de les nostres comarques. Ho hem fet arran d'aquesta notícia confirmada en els últims dies. La podran veure els nostres espectadors en un tres i no res. Les Corts confirmen Albaida com a capital valenciana del toc de campanes. És una molt bona notícia, Toni, així que, si et sembla, podrem començar pel principi i anem a parlar un poquet de la tradició de la comarca de la Vall d'Albaida, al voltant de les colles de campaner i dels tocs de campanes. Sí, doncs bé, nosaltres estem molt contents per aquesta declaració. I la Vall d'Albaida conserva toc manual de campanes en poques poblacions, no? Però cada volta és més les poblacions que tenen intenció de recuperar el toc manual de campanes. És el cas d'una colla molt importantíssima, que és la colla de campanes d'Ontinyen. També en Beniatjar també toquen manualment i en Olleria també tenim la colla de campanes de la Vall Blanca que també toquen manualment, però és molt més l'esforç que tenim que fer i servir d'exemple per a que cada vegada més siguin els pobles de les nostres comarques que recuperen el toc manual de campanes. Els pobles, Toni, cada vegada miren més al futur, però vosaltres heu proposat també girar la vista cap al passat i tornar a recuperar un dels oficis que va ser un dels més importants allà pel voltant del segle XIII, que és aquest toc manual de campanes. El toc de campanes ha sigut importantíssim des de la conquesta, perquè les campanes parlen de tots i per a tots. Les campanes marquen i marcaven el transcurs del dia, tot el que passava en els pobles, tant civil com religiosament, des de buscar un lladre, fins a els torns de rec, fins a les festes majors, fins a anar a missa, a anar a resos, absolutament de tot, no? En tots els pobles. Llavors era un ofici imprescindible en els pobles. Què passa? Que en els anys 50, 60, 70, 80, inclús 90, s'abraça el que nosaltres ens agrada denominar la falsa modernització. El campaner i les campaneres ja sobraven dels campanars perquè hi havia una tecnologia que diuen que substituïa els campaners, no? I es mecanitzen massivament els campanars i les campanes. Què passa ahir? Les campanes parlen de tot, com hem dit, és una llengua pròpia, per tant, és la complexitat de lo que és una llengua. Cada volta que sonen estan transmitint un missatge en concret. A la mecanització simplificar i fer tocs. I en moltes ocasions les consuetes, les tradicions de toc, les portaven els campaners en la ment i no estaven per escrit. Per tant, conforme han mort els campaners, han anat morint la memòria de tota aquesta riquea patrimonial dels tocs, no? I és una llàstima i el que estem intentant és donar-li valor el toc manual de campanes perquè no té res a veure amb el toc mecanitzat de campanes. Toni, perquè clar, en el passat imagina que l'ofici de campaner era un ofici del que una família podia viure, no? Era necessari aquest ofici. Avui en dia, amb l'electrificació dels campanars i demés, imagina que és un ofici que no podríem dedicar-li les 8 hores del dia que cadascun fem, però sí que és un ofici de la tradició, no? Que paga la pena que la gent conega. Hem vist ahir a les imatges, des de gent més gran fins a xiquets i xiquetes. Són els més menuts de la colla, imagina. Com el manual de campanes és patrimoni popular, és el patrimoni dels pobles, és la banda sonora que anem escoltant des que neixem fins que es morim, no? I és importantíssima. Antigament era un ofici, era el campaner principal i després els campaners ajudants. Normalment els pobles no es podia viure sols de l'ofici de campaner, però sí que tenia que combinar-se en un ofici en el que hi haguera disponibilitat horària per fer tocs que no estiguin programats, com els tocs
d'un soterrar, estocs d'alarma, estocs de buscolladre, estocs de foc, no? Estocs de tornada. I potser un campaner era campaner, en el cas del Baida, campaner i organista, campaner i mestre, campaner i fuster, no? Sí. Oficis que permetien la flexibilitat per poder anar tocant. I com es deien aquí, doncs sí, nosaltres fem una transició en els anys 90 del campaner remunerat a constituir-se en una associació cultural, on ja no sols toquem campanes, sinó el que intentem és investigar, divulgar i protegir tot el relacionat en el món campaner i en el toc manual de campanes. I aquesta investigació, Toni, que porteu endavant, vos la va contar la gent més gran del poble o hi ha escrits on es pot veure quin era el toc de campana per a cadascuna de les ocasions? En el Baida vam tindre la sort de no mecanitzar mai les campanes i no deixar de tocar mai diàriament des del segle XIII. En el Baida fan més de 3.200 tocs al llarg de l'any. Uh-huh. I vam tindre la sort de tindre un sacristà durant 70 anys, fins a l'any 2015, que va ser l'encarregat que en la seva ment portava tota la riquea de tocs del Baida. No? I és el que ens va transmetre tot això, que nosaltres ho vam plasmar per escrit en l'any 2013. Uh-huh. Actualment és la sagristana, una dona, la que s'encarrega de fer estocs des del peu del campanar, estocs diaris estan des de baix, de la torre en un sistema de cordes, i des de la manèixera a l'alba, el toc de l'Àngelus, el toc de les Ave Maries, i per la nit les campanes se recorden de totes les persones que ja no estan entre nosaltres. Uh-huh. Toni, anem a jugar a un joc, anem a veure si li podem pujar el volum a aquest vídeo que estem veient i ens contes un poquet a quins tocs pertanyen. Toni, així realment és com sonen els nostres pobles. Jo crec que la gent que viu als pobles reconeix perfectament, almenys el so, no? No el coneix en concret, però el reconeix perfectament. A cada poble les seves campanes són les millors, perquè estan unides a les emocions dels pobles, a les alegries i a les penes. I per tant, deu de ser així, no? Totes les campanes són boniques. I així estàvem escoltant, doncs, les campanes dirigeixen entre tocs, revoltejos i repics, i hem sentit un repic de solemnitat. Els repics són pas dies de festa solemne, pas dies de festa major, no? Són unes composicions musicals o rítmiques que s'interpreten abans de revoltejos. Els campaners no toquen el que volem. La consueta ens marca què tenim que tocar, quan tenim que tocar, quines campanes participen i com ho han de fer, no? Nosaltres simplement interpretem el que ens marca la consueta. I hem sentit també un revolteig de solemnitat on participen totes les campanes, que és espectacular. En el Baida vam fer una restauració modèlica perquè s'han de considerar en el seu conjunt com instruments musicals. Entonces, s'ha de tenir molt en cuidado en les restauracions i no alterar cap element del campanar, de les campanes i dels elements auxiliars que ens permetixen als campaners realitzar estocs manuals. La colla de campaners teniu en ment també una escola per a que els més menuts vagin aprenent. No sé si la teniu en marxa o té mires de futur. Sí, més que una escola és més complex el projecte. És el projecte que té el Baida, que és el primer museu del món dedicat al toc manual de campanes, que és el Museu Internacional del Toc Manual de Campanes. I està dividit en cinc parts, este museu. Una és el campanar, el que estem mirant en les imatges, que anomenem el campanar viu, però els campanars vius són aquells que estan habitats per persones. És que tenen molta cura de les campanes i d'estocs, no? I traten el campanar com si fos a casa. Perquè molts campanars que estan electrificats tenen el problema dels excrements dels coloms i l'abandonament, no? I el deteriorament dels instruments.
que seria el campanar viu del museu. Després tenim l'escola de formació. No sols es pot formar a campaners, a xiquits i majors, sinó per formar, l'escola té una vocació més ampla, que és formar a tots aquests col·lectius que intervenen d'una manera o altra en els campanars i en les campanes. Arquitectes tècnics, tècnics de patrimoni, tècnics de turisme, rectors i també menuts i majors que vulguin aprendre a tocar campanes, perquè quan intervenisquen o passen projectes de restauració de campanars, sàpien el que estan portant entre mans i més que un campanar estigui electrificat, després sigui reversible i permetisca el toc manual de campana. La part divulgativa del museu, que serà molt espectacular, perquè l'hem anomenada l'espai de les emocions, està ubicat en la... Aquests espais estan ubicats en el Palau Marquesal d'Albaida, que en si mateixa és un monument espectacular, i l'espai de les emocions serà una experiència immersiva que t'aproparà i el farà sentir i el farà vibrar sobre el tau manual de campanes. Després, un altre apartat és el centre d'investigació sobre el tau manual de campanes, que ja estem fent des de l'any passat alguns estudis relatius tant a la Comunitat com a Espanya, el tau manual de campanes. I per últim, Europa i l'instrument per excel·lència en els països europeus, en França, en els Països Baixos, són els carrillons de campanes. Els carrillons de campanes estan molt poc estesos en Espanya, però es compon de campanes afinades en un teclat, com si fos molt paregut a un piano, en el que es pot interpretar qualsevol melodia. I en Albaida tenim en projecte realitzar un carrilló de 49 campanes. Mare meva, Toni, és tot un món, eh? És tot un món i entenc que, com has dit, no sols es dediqueu a interpretar aquest toc de campanes, has parlat d'investigació, has parlat també de preservació, de restauració, no?, de tota aquesta tradició. Entenc que l'activitat és extensa al llarg de l'any, no simplement es limiteu a que quan hi hagi, com has comentat abans, una festa major, interpretar aquests tocs. No, intentem fer de tot. De fet, des de l'any 2018, que era l'any europeu del patrimoni cultural, vam organitzar aquest gran esdeveniment d'Espanya i europeu, que era, per celebrar aquest any, tocar en aquells llocs on s'ha recuperat o s'ha mantès el toc manual de campanes. Hi van participar més de 1.000 campanars de tota Europa. A partir d'ahir va néixer una il·lusió col·lectiva, que era que el toc manual de campanes fos declarat Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. I es van posar a treballar. I en un any, en l'any 2019, el Consell de Ministres va declarar el toc manual de campanes com a manifestació representativa del patrimoni cultural immaterial en tota Espanya, que és la figura de protecció i de reconeixement que està en la llei de patrimoni espanyol. I l'altre pas ja ha sigut ara el 30, des de gener, febrer i març, hem estat treballant intensament en els tècnics del Ministeri de Cultura en Hispània Nostra, que és una associació de defensa del patrimoni a nivell nacional, en la qual van firmar un conveni, i en el Museu Internacional del Toc Manual de Campanes, i en els tècnics del Ministeri per elaborar aquest expedient i presentar-lo a la UNESCO, que es va presentar per part del Ministeri de Cultura el 30 de març del any 2021. Toni, jo crec que ho has explicat perfectament. Jo crec que no m'has deixat cap dubte al voltant de l'ofici, d'esta tradició. Només em queda demanar-te que bé, teniu una pàgina web, no? Jo no sé si allí es pot adreçar alguna persona que tinga interès en el tema o que tal vegada conegui alguna cosa de l'ofici i vos pot aportar alguna informació. Sí, clar que sí. En campanes sempre estem aprenent. Les peculiaritats de cada poble i quan viatges descobreixes moltes coses de les campanes, i és un patrimoni que tenim en tots els pobles que l'hem de recuperar, l'hem de posar el valor que té, i creguem que les institucions ja estan posant les piles i en aquest cas, en el reconeixement de patrimoni de la humanitat, esperem que arribi pronte i que reconega tot aquest patrimoni. I tant, Toni, que arribi pronte. Toni Berenguer, coordinador de la Colla de Campaners d'Albaida, moltes gràcies per estar avui amb nosaltres i per tractar amb tanta estima esta professió, esta tradició. Pues moltes gràcies a vosaltres i vos esperem a tots en Albaida. Gràcies. Moltes gràcies, Toni. Fins l'altra. Adeu. Comarcal TV, tota la informació de les nostres comarques. Junts tenim molt que veure.